Hola! Ai, un moment, em preparo i em presento. Hola! Soc l'avi Pasqual. Soc un pintor reconegut mundialment, a més d'un bon jardiner. Tinc unes llimones que fan por. A més, també tinc... Aquesta és la Martina petita! Hola, nens i nenes! Sí, jo guardo les rialles i la curiositat per pintar el món. Soc com el follet interior de la Martina gran. Ai, sí, és la meva neta. És més maca. A més, ens ha pintat uns quadres per tota la família. Sí, però, avi, recorda que aquests quadres no sempre han estat així. Va haver un temps en què els quadres estaven tots grisos i vam haver de treballar molt en equip per poder recuperar els colors. Ai, és veritat. Mireu, nens i nenes, la Martina abans era com jo, sempre amb un somriure, amb ganes de pintar. La Martina estava plena de colors. Però tot va començar a torçar-se quan va començar a treballar a la fàbrica de pots de pintura. Al principi tot anava molt i molt bé. Cada dia la Martina portava potets de pintura a casa i vam començar a pintar tot de quadres. Mireu, el primer que vam pintar va ser aquest, les llimones de l'avi Pasqual. El segon va ser el de la mama, les seves flors preferides. I també vam fer un quadre del mar del papa. Fins aquí tot anava molt i molt bé, però passant les setmanes, de sobte va arribar un dia en què la Martina va començar a pintar d'una manera una mica estranya. De fet, només va fer servir un sol color. Mireu, és ella de camí a la fàbrica. I des d'aleshores, doncs, la Martina va començar a perdre els seus colors i a tornar-se grisa, fins que va arribar un dia en què va ser l'últim que van pintar juntes. La Martina va tornar de la fàbrica i aquell dia sí, estava diferent. Ui! Quan vaig veure el que havia pintat, em vaig espantar molt. La fàbrica. Ni un sol color! La Martina no havia fet servir ni un sol color. Igual que la Martina, tots els nostres quadres es van tornar grisos i jo ja no sabia què fer, estava amoïnada, preocupada, no era petita. Ai. Però recorda que gràcies a l'ajuda de tothom vam poder recuperar els colors dels quadres. És veritat! I com ho vau aconseguir? Doncs ho vam fer recordant tot allò que ens havia mogut quan havíem pintat el quadre. És cert, el primer quadre que vam recuperar va ser el de l'avi Pasqual. I ho vam fer recordant el que ens deia l'avi sempre. De les llimones més agres en pots fer la llimonada més dolça. I després quin vam fer? Doncs després vam fer el quadre de la mama. És veritat. Vam recordar les seves flors preferides. Roses, girassols i margarides. Ostres! I així vam anar fent amb cada quadre. Amb el del papa. Martina, el blau del papa. Ai, sí! I quan pensàvem que ja no teníem més forces per recuperar més colors, vam recordar el que sempre ens deia el papa. Ens va donar forces com si fóssim onades gegants. Onades gegants? Ai! Recorda el que diu el papa en marxar, la vida és com el mar. Com les onades que venen i van, tot sempre va tornant. Quan trobis a faltar el color del mar, Viu molt a prop de tu, el tens a dalt al cel. i en els teus ulls. A poc, fem passets a poc, i pensa que qui t'estima és ben a prop. Fem passets a poc. Uau! Ja sento que retornen els records, sóc plena de colors. Si seguim de la mà, Ho podrem tot. A poc,
poc, fem passets a poc i pensa que qui t'estima és ben a prop, fem passets a poc. Vam aconseguir recuperar els colors de sempre, fins i tot els que eren més difícils d'aconseguir. Però de cop i volta em vaig adonar de que la Martina encara tenia una taca grisa i jo ja no sabia què fer perquè havíem recuperat els colors de sempre. I aquí vam aprendre una gran lliçó, i és que tots i totes, a mida que ens fem grans, anem coneixent a gent nova i vivim coses noves que ens omplen de milers i milers de colors nous. La Martina i la Martina petita es van omplir d'un color nou, però l'havien de descobrir. I aquí sí es necessita paciència. Martina petita! Ai, però què et passa? Ei, Martina, mira'm un moment. No! Ai. Ei, Martina, Digues. veus tots els colors al voltant teu? Si t'hi fixes bé, juntes podem trobar el color que ens està faltant. Quin color serà? Quin color serà? Segur que és molt especial. Va, Martina, som-hi juntes, tu i jo ho podem fer. Amb els colors de la Martina pintem un món ple d'il·lusions. El groc per l'avi, verd per la mare, el pare és blau, quin color sóc jo? El vermell és pel senyor Triquell, tots junts resoldrem aquest misteri. Vinga, tots junts! Amb els colors de la Martina pintem un món ple d'il·lusions. El groc per l'avi, verd per la mare, el pare és blau, quin color sóc jo? El vermell és pel senyor Triquell. Martina, no has fet lo del triquell? Martina petita? La Martina és lila. És el color que faltava. Lila és el color de la Martina. De la Martina. Amb els colors de la Martina pintem un món ple d'il·lusions. El groc per l'avi, verd per la mare, el pare és blau, quin color sóc jo? Lila, el vermell és pel senyor Triquell. Mira, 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 Martina petita! La fàbrica té colors! És el meu color, m'altera tot el cos. Si ens miro sé que sóc millor. És el meu color, jo crec que és el millor, sóc jo. I quan el món es torni gris i m'avorreixi tot, ja sé que tu hi seràs, perquè tu ets la il·lusió que viu al fons del meu mirall. Ets aquella veu que em parla quan no vull parlar. Què faríem tots sense el fullet dels grans records? Jo no sé pintar si tu no hi ets, tu te'n vas. És el meu color. Vinga, tots junts, ajudeu-nos! Amb els colors de la Martina pintem un món ple d'il·lusions. El groc per l'avi, verd per la mare, el pare és blau, quin color sóc jo? Lila, el vermell és pel senyor Triquell. La Martina és lila. Lila és el color de la Martina.